Bueno, tu vols que parlem la nostra llengua, oi que sí? Mm? Doncs vinga, vine un moment i parlem, xerrarem i tot això, tots els sinònims que té la nostra llengua, d'acord? Bon dia, jo voldria eh, dir unes coses per tots vostès que no em convencen gens ni mica. Eh? Això ho faríem jo en Cantinfles, però ell és mexicà, ell parla català com jo parlo el xinès, però bé, si vulgueu això... Bon dia. Eh, el president de la República Francesa, François Hollande, ha rebut el president de la Generalitat, Artur Mas, en una visita de cortesia que fa temps que tenia projectat fer a la República Francesa. El nostre corresponsal a París ens informarà àmpliament de tot això. Això ha estat una improvisació potser una mica maldestra, però bé, ho puc fer millor, Jo ho tinc segur, o almenys ho intentaré. Gràcies, bon dia. Tornem la connexió als nostres estudis centrals.